Ara mateix al nostre poble hi ha més de 1.000 habitatges buits i més de 500 pendents de desenvolupar a zones com per exemple aquesta. Tot això és producte de la bombolla immobiliària d'aquests darrers anys, que ha concebut el nostre poble com un taulell de monopoli. El poble que volem és un poble que cohesiona, un poble amb petit comerç, que deixa un 50% dels seus beneficis en el nostre territori i no com les grans superfícies comercials que en deixen només un irrisori 5%. Aquest dissabte tenim l'oportunitat de preservar aquest espai de l'especulació urbanística i decidir, sense hipoteques, un bon final pel nostre poble. No devaluem Salt, fem un poble de qualitat. El dia 24, vota no, si el que vols és obrir un procés participatiu on entre totes puguem decidir i definir quins han de ser els criteris que han de dibuixar al final del nostre poble. Fem poble, digues no.